Riure és cosa sèria. Aquest és el meu lema, com bé saps. I també el riure l'utilitzo en les sessions de teràpia. Per què? Doncs perquè gràcies al riure puc oferir-me cap a mi, cap a tu, una mirada molt més compassiva, molt més flexible cap a tu, cap al teu procés, cap a aquella dificultat per la qual estàs passant i que has decidit traspassar i poder entendre. Quan estem fent un procés terapèutic acostuma a passar que ens tornem molt exigents amb nosaltres mateixos, no? Reproduïm cap a nosaltres allò que hem rebut des de fora, que és aquesta exigència, aquesta poca flexibilitat, aquella pressa de dir això ho hauries de tenir ja après, entès, acceptat, integrat. I és aquí justament quan el riure em dona aquesta perspectiva, em dona aquesta alenada d'aire fresc de dir tranquil·la, tranquil·la, que tot té un temps, tot té un procés i per bé que vulguis córrer no arribaràs abans. I no només que no arribis abans, sinó que també és la manera com arribes a integrar aquell concepte, aquell autoconeixement de tu mateixa, sinó és el com hi arribes. Ric, destenso, em relaxo, prenc distància i immediatament la meva mirada es torna més compassiva. I per què no oferir-te aquesta mirada més compassiva cap a tu mateixa, cap a tu mateix, quan justament estàs fent aquest treball tan profund i sovint dolorós com pot ser un treball terapèutic que innegablement al final és un resultat positiu per a tothom, però que durant el procés hi ha moments que són difícils. Aleshores, per què negar-te aquesta compassió cap a tu mateixa? Així que quan et trobis amb la situació que et surt una frase del tipus i és que com és que em continua costant tant posar límit, i com és que em costa tant, però si és una tonteria, i com és que em costa tant, i com és que encara no em surt, i com és que ho entenc però encara em bloquejo, i cada vegada que et trobis amb aquests i com és, i et trobis amb aquesta expressió, intenta respirar, somriure i dir-te que estàs en el camí. Així que, com veus, riure és cosa sèria.